Benvingudes i benvinguts al mòdul Intervenció universitària en matèria d'igualtat entre dones i homes i contra la violència de gènere. Sóc Pau Serrano Magdaleno, tècnica de la Unitat d'Igualtat, i durant aquestes quatre lliçons us presentaré la Unitat d'Igualtat, de quina manera abordem la lluita contra la violència de gènere en la universitat i quins són els mecanismes i les estratègies preventives que tenim per actuar contra aquesta. Un 6% de les estudiants universitàries pateixen violència de gènere i entre un 20 i un 25% de les dones que passen al llarg de la vida universitària com a estudiantes o treballadores han patit algun tipus d'assetjament sexual. Aquestes xifres ens les presenta Miguel Lorente, qui va ser exdelegat del Govern contra la violència de gènere i actual director de la Unitat d'Igualtat de la Universitat de Granada. Malgrat el que molta gent pot pensar, la universitat no és un espai on la violència de gènere no existisca. Està present. I per això, a la Universitat de València, una de les línies prioritàries del treball per la igualtat d'oportunitats entre dones i homes és la prevenció de la violència de gènere. Tenim dos documents, dos eines imprescindibles per abordar aquesta feina: el Pla d'Igualtat i el protocol d'actuació davant la violència de gènere i l'assetjament sexual. Us vull presentar la Unitat d'Igualtat, un servei general creat en 2007, en octubre de 2007, per a fer efectiu el principi d'igualtat entre dones i homes a la Universitat de València. Un servei que es dedica fonamentalment a tres funcions importants: el desplegament de les polítiques d'igualtat, l'observatori de la igualtat i, finalment, la prevenció i actuació davant la violència masclista. Pel que fa a les polítiques d'igualtat, elaborem, negociem, aprovem i despleguem plans d'igualtat, documents imprescindibles per a desenvolupar el principi d'igualtat. Però també ens centrem en les polítiques de personal, en la conciliació, però sobretot en la corresponsabilitat, en la formació, en l'accés, la carrera professional, la promoció, que totes aquestes coses tinguin aquest principi d'igualtat ben clar. Una altra de les potes de la nostra funció seria l'Observatori d'Igualtat. Ens dediquem a estudiar, presentem xifres, informes, estudis que evidencien les desigualtats entre dones i homes també en la nostra institució acadèmica. Evidenciem que hi ha asimetries de gènere, que dones i homes es concentren de manera molt diferenciada en aquesta universitat. Per posar-vos un exemple, penseu que dones i homes, xics i xiques, trien d'una manera totalment lliure i no condicionada el que volen estudiar? Doncs els estudis ens demostren que no, que hi ha una tria totalment condicionada pel gènere. Les dones es concentren d'una manera totalment majoritària en les àrees vinculades a la salut o a l'educació. I si ens fixem en les carreres relatives a la tecnologia o a la enginyeria, ens trobem amb percentatges que es parlen d'un 90% de presència de masculina, d'estudiants xics. Finalment, una altra de les potes de la nostra unitat seria la prevenció i l'actuació davant la violència masclista, a la qual anem a dedicar les diferents lliçons d'aquest mòdul. La Unitat d'Igualtat és un òrgan de gestió que depèn directament d'un vicerrectorat, del Vicerrectorat d'Igualtat, Diversitat i Sostenibilitat, que és l'òrgan de gestió política. Però també comptem amb un òrgan d'assessorament, que és la Comissió de Polítiques d'Igualtat de la nostra universitat. Una comissió creada paral·lelament al naixement de la Unitat d'Igualtat, també al finals de 2007, i que està integrada per representants dels 18 centres amb què compta la nostra universitat i també per representants d'altres centres i serveis, també per la delegada del rector per a estudiants i per sindicats en representació en la nostra universitat. Finalment, comptem amb diferents òrgans que ajuden a transversalitzar la igualtat al llarg de la universitat. Serien les comissions d'igualtat que tenim a tots els centres. A cada un dels 18 centres tenim comissions representades per estudiants, per PAS i per PDI, que de manera periòdica es reuneixen a nivell de campus, sobretot per a programar activitats al voltant del 8 de març, del 25 de novembre, o per organitzar qualsevol tipus d'activitats. Finalment, els espais Violeta, un altre dels recursos amb què comptarem en uns mesos
i que ens ajudarà a visibilitzar tota la feina que fem per a lluitar contra la violència masclista. I, com no, cadascuna de vosaltres, cadascun de vosaltres, com a integrants de la comunitat universitària, que també sou agents clau en la lluita contra la violència masclista.